10 anys no era possible. Però tot això penso que paga la pena recordar que ha estat gràcies a l'esforç de la gent des dels anys 90, no des d'ara fa 4 anys. I també agrair la paciència de tota la gent de Canet que es guanya la vida amb les botigues i que ha tingut alguna dificultat durant uns mesos, a la gent que viu a la Riera i a la gent en general, però ara diguem-ne que el resultat fa que puguem caminar i baixar la Riera o pujar-la amb una facilitat que en 2 dies, com l'alcalde ens deia ara a la trobada que hem tingut particular, ja baixes la Riera i et sembla que ha estat tota la vida així. Doncs també moltes gràcies a la gent que heu fet possible que la qualitat de la Riera sigui aquesta, que és l'empresa i els treballadors que hi havia, i la Rosa i en Manel, que són les persones que han vigilat l'obra de ben a prop en nom de l'Ajuntament, i per tant ara a disfrutar-la. Doncs ara em sembla que passo la paraula a l'alcalde. Bé, bon dia a tothom, benvolgut delegat, amic Manel, regidors i regidores, amigues i amics. Direu, avui, evidentment que és un dia de satisfacció, no pot ser pas d'una altra manera. Avui posem una darrera peça d'una primera fase que ens vam proposar fa uns anys, que era transformar tot el centre històric de Canet i, com es diu col·loquialment, donar-li la volta com un mitjó. Ens ho vam proposar fa anys, sabíem que era un objectiu difícil, complicat, per diversos motius, tècnicament i també d'un aspecte purament financer. Era un projecte que, al cap i a la fi, valia molts milions d'euros transformar aquesta situació. Avui posem l'última peça, que és l'urbanització de la Riera Gavarra. Això no vol dir que la transformació del centre històric de Canet s'acabi aquí, ni molt menys. Hi ha d'haver-hi, en el futur, qui sigui que l'hagi de fer, hi ha d'haver-hi una segona fase que haurà de contemplar tot aquest centre històric, d'anar-lo remodelant per fer-lo, com deia el regidor, més amable i més transitable en tots els sentits. Però, en qualsevol cas, avui sí que acaba una primera fase que va començar amb la canalització de les Rieres, la canalització de les Rieres que es va produir ja a principis del 2000, i la canalització de les Rieres ens va permetre recuperar un espai urbà que estava hipotecat per l'aigua durant dècades, havia estat hipotecat per l'aigua. A partir d'aquí tenim la possibilitat de crear nous espais urbans per la gent, bàsicament, no pels cotxes. Per tant, a partir d'aquí és com comença tot aquest projecte de transformació que un bon dia vam anar somiant i que volíem que es fes realitat. Per tant, aquest projecte ha suposat no solament la canalització de les Rieres, treure's sempre aquella qüestió de l'aigua que jo entenc que en determinats moments pot tenir una remembrança històrica i tal, però que pràcticament no té cap valor afegit. Per tant, a partir d'aquí comença la urbanització de les Rieres en base a un projecte que es va fer per part del Manel Santgenís i Rosselló, un projecte que contemplava la supressió de tots els aparcaments i crear un espai per la gent, no pels cotxes. Per tant, si hem de fer canvis i hem de millorar perquè hem de millorar per la gent, no podem millorar absolutament pels cotxes. I d'aquí va començar també a néixer la qüestió de la plaça que tenim al darrere, en fi, l'aparcament i el camp i tot plegat. Per tant, això ha suposat, en termes, s'ha millorat moltíssim. Segurament que d'aquí, com deia el regidor, no ens recordarem d'aquí pocs dies que hi havia una riera que era feta d'una altra manera, amb unes voreres molt més estretes, que era difícil de passar, si et trobaves un cotxet amb una criatura, en fi, el que sigui tal. I per tant, hem millorat d'una manera, jo crec que en aquest centre històric que tots estàvem d'acord que s'estava perdent, que s'estava agonitzant i que per tant s'estava morint, l'hem revitalitzat en aquest sentit. Només cal mirar la plaça, per exemple, la part de la Riera de Sant Domènec, on ve el content de l'estiu, que és un garbuix de gent tremendo. Per tant, aquesta és la millora social que hem de voler mirar. Tot plegat feia una mica de fredor perquè tot plegat suposava una inversió en termes globals de diners, suposava una inversió de 22 milions i mig d'euros al centre de la població. Dit així, sembla molt lleuger, però eren quasi 4.000 milions de les antigues pessetes. Tot el procés aquest ha costat 4.000 milions de les antigues pessetes. El soterrament, l'urbanització de les 3 rieres, la plaça, l'aparcament, el CAP, tot això ha suposat una inversió per al centre de Canet de pràcticament 22 milions i mig d'euros i
traduït a les antigues pessetes, perquè ens fem una idea, 4.000 milions de les antigues pessetes. És evident, i tothom entendrà, que si Canet les esquenes únicament del pressupost municipal haguessin tingut de suportar aquesta inversió, Canet no fa aquest canvi ni en 25 anys. L'hem fet en 8. No l'haguéssim fet ni en 25 anys. Hem tret els diners, com no pot ser d'una altra manera, que és l'obligació de l'Ajuntament, que és natural, hem tret els diners anant a mangar i a pidolar a tot arreu. Dit en paraules clares i textuals, mangar i pidolar. Per tant, d'aquests 22 milions i mig, avui és un bon moment per dir-ho, l'Estat, el govern central, n'ha suportat un 45%, la Generalitat n'ha suportat un altre 25%, el sector privat n'ha suportat un altre entre 20 i 25%, la Diputació un 4% i Canet ha participat només en un 5%. La gent de Canet, a través dels nostres impostos directament, hi han posat d'aquests 22 milions i mig, n'hi han posat un milió d'euros. Hem posat. Tots els altres els hem tret convencent a altres administracions del sector privat de la necessitat i l'aventura de poder fer aquesta transformació, no solament una necessitat des d'un àmbit estrictament municipal o polític, o que sigui, sinó un àmbit per la gent, que era un benefici per tota la gent. Per això us dic que si Canet hagués tingut de suportar aquesta inversió, a la seva difícilment haguéssim pogut d'una forma clara. Li passo la paraula al delegat del govern, Joan Rajó. Benvolgut alcalde, diputat, regidors i regidores, senyores i senyors, enhorabona. Enhorabona, alcalde. Enhorabona per diverses raons. En primer lloc, per tenir un projecte molt clar d'on ha d'anar el municipi, de quins són els elements essencials que signifiquen la seva millora, la seva transformació, i ser capaç de tenir aquesta constància, aquesta il·lusió, com tu dius, ser pesat, és l'obligació d'un alcalde, perquè les altres administracions es fixessin en Canet, tinguessin en compte aquest projecte i col·laboressin per tirar-lo endavant. Avui, com tu has dit, no s'inaugura una obra aïllada, sinó que és una obra que està en un context molt més ampli, de millora i transformació del municipi, perquè fem possible, almenys els que hem viscut al món local molts anys, això que alguns critiquen i altres defensem, que és la política en majúscules. La política entesa com l'art de gestionar l'espai públic que compartim, com l'art d'endegar polítiques que transformin en positiu la realitat per generar una societat més rica, més pròspera, més justa i uns municipis que es transformin adaptant-se al canvi dels temps i responent a les necessitats de la ciutat i la ciutadania. Això és el que avui jo voldria deixar de manifest aquí. Sobretot perquè jo conec com estava abans tot aquest centre, com era la Riera, com era l'entorn, com era el que ara és un aparcament i abans no ho era, una plaça, i tot un centre realment important i que ha requerit d'il·lusió, de ganes i de capacitat de convenciment per fer possible que aquests més de 22 milions d'euros acabessin sent una realitat amb transformació positiva. Això crec que val la pena dir-ho. També una satisfacció com a municipalista i ara com a responsable del govern d'Espanya, perquè quan es tractava de mobilitzar recursos per generar ocupació i per ajudar a transformar pobles i ciutats, el govern va decidir fer-ho de la mà dels ajuntaments, dels que obriu camí i doneu exemple. No només tindran aquestes inversions Canet l'any vinent, d'aquests projectes que ara ja estan en marxa, que s'estan començant a presentar, sinó que també, com comentàvem amb l'alcalde, està en licitació una obra molt important de prop de 3 milions d'euros d'una millora notabilíssima a l'estació del ferrocarril, com tantes altres s'estan fent, per dotar-les de més qualitat, de més comoditat, sobretot de més accessibilitat, pensant en les persones amb mobilitat reduïda i de més seguretat. Tot plegat, jo crec que ens ha de fer ser optimistes
perquè hi ha administracions públiques que treballen perquè la societat funcioni millor i que treballen perquè sortim de la situació de crisi amb la que estem ara en la presidència espanyola de la Unió Europea en aquest semestre. D'altra manera, el suport del govern d'Espanya perquè alguns d'aquests somnis que en algun moment es van posar de manifest i que eren grans projectes de transformació i millora dels nostres pobles i ciutats es puguin convertir en una realitat com la que avui, i repeteixo l'enhorabona, podeu gaudir tots els canatencs i canatenques i que jo crec que és un orgull que ens pot permetre posar de manifest que la tasca que està fent l'Ajuntament és molt positiva. Enhorabona.